Sí, bueno, el que s'ha fet realment ha estat aturar unes línies que estaven obertes senzillament perquè no hi havia partida pressupostària des de fa bastant de temps. Aleshores, la decisió quina era? Seguir creant falses expectatives en aquell moments a la gent que ve a tramitar aquestes ajudes sabent que no hi ha partida pressupostària, que és el que haurien d'haver fet molt abans, és a dir, tancar la línia per en el que ha començar a resoldre-ho, gestionar-ho i resoldre-ho. Per tant, la decisió primera que va ser, primer, ara tancam aquesta línia que estava oberta, perquè com vos dic, si no hi ha pressupost has d'enganar la gent, has crear la gent falses expectatives, fer-los perdre temps, amb la qual és normal que encara s'enfadin més, de cara a resoldre tot el que tenim internament, de les peticions que hi ha, per després, a mig plaç, pues, tornar a mirar si se pot obrir ja en algunes partides pressupostàries clares. En definitiva, el que no se pot fer és dir hi ha tot això per tothom quan realment només hi ha una part que per gastar. Per aposta varen decidir tancar el procés també per poder començar a resoldre. Bueno, la situació econòmica és difícil i complicada dins la conselleria. Vull dir, tenim tota una sèrie d'ajudes que estan resoltes, però que les dificultats de tresoreria pues fan que no se puguin pagar. Nosaltres ho hem comunicat a tots els sectors afectats, amb tota sinceritat i amb una claredat total i absoluta, perquè són moments, a més, com dic, de que la gent vegi el que hi ha, se'n consciència que els moments són difícils, que de nosaltres fem feina per resoldre aquells problemes, també a mig termini, però que la situació és la que és, i som molt conscients que hi ha gent que ho està passant molt malament, i el president també n'és conscient i n'estan preocupats nosaltres, però també ocupats en resoldre aquest assumpte, girar-ho i en el plaç de temps més curt possible mirar de donar aire perquè puguin respirar tots el que són empreses, proveïdors, pagesos que estan pendents de rebre les ajudes, etc. I amb això també vos tenc que dir que la gent que hem parlat les han vist pròxims, les han vist preocupats en nosaltres i els han demanat també la total col·laboració i fins i tot temes que a vegades per ells són un lastre, que són càrregues per les empreses, càrregues pels pagesos, pels ramaders, pels pescadors, que els hem se'ls ha caigut damunt degut a la manera d'actuar o millor de la pròpia administració que hi darrere anys en normatives que fan que el rendiment, la rentabilitat de les empreses hagin minvat. Amb aquest aspecte, que són coses que se poden resoldre a un termini també curt, mirar de deixar-los respirar, perquè ja dic que a vegades no és una qüestió només de fer-los arribar del bé, sinó de neutralitzar normatives que no condueixen pràcticament enlloc, però que estan ocasionant costos a les empreses que no és perquè vol-los ocasionar. Per tant, estan fent feina amb aquestes dues vertents. Sí, pensar una cosa, darrere cada incendi hi ha línia d'investigació, durant el propi incendi i amb acabat l'incendi. El tècnic de Seprona, el tècnic de la Conselleria de Medi Ambient, allà tens especialistes i especialitzats en analitzar quines causes, quines circumstàncies se donen. Amb aquest aspecte s'està fent, s'estan analitzant, el que passa és que també, jo sé cert que entendreu que hi ha coses que s'han de dur amb prudència, amb tranquil·litat i amb calma. I la gent que ha de fer la feina l'està fent. Una altra cosa és que se diguin els quatre vents fent populisme barat. Això no ho estan fent i, a més, per instruccions meves. Anem a fer les feines que hi ha i allà on siguin negligències són negligències, allà on sigui una desgràcia és una desgràcia que en tenim, i allà on sigui cosa intencionada s'ha de resoldre i s'ha de perseguir i estaria molt al tant. Estan fent feina en tot això, però des d'una tranquil·litat, sense fer populismes, com vos he dit, baratos. Bueno, nosaltres ja vol dir que hi ha gent que va estar estudiant i fins que no tinguem l'informe definitiu prescrit dels tècnics d'això, no volem dir res. Quan? Tampoc no mos posen plaços, entre altres coses perquè, mireu, jo comprenc que a nivell de mèdia de comunicació que és molt important que ho sapigueu i tal, però hi ha vegades que no es produeixen, hi ha vegades que és esperar, analitzar i vetllar. I estem en aquesta situació i potser hi ha circumstàncies que te poden indicar que efectivament podria ser que allò sigués intencionat i potser després acabes en que no. Amb això no frissam. En el que sí frissam és en que en el moment que surt fum a un puesto, i això sí que són instruccions donades des del president del govern fins a passant pel Consell, la prioritat és enverir fum, allà hi ha d'haver els medis per apagar-ho. El de més importa, no s'ha d'abandonar, però no és la nostra prioritat. I la gent i els agents que han de fer la feina d'investigar l'estan fent
i arribaran a les conclusions que s'arribin i les durem les posarem en públic tot lo que, amb totes les rapides i amb tot el que se pugui dir. I si des de Ceprona se mos diu, mira, això convé en aquell moment estar un poc al tanto, heu d'entendre també, i si sé que ho comprendreu, que hem d'estar al tanto per responsabilitat i en prudència.